Ràdio Ciutat de Tarragona presenta Distàncies Curtes. Josep Maria Àries i Tomàs Carot. Benvingudes i benvinguts a Distàncies Curtes. La universitat és una institució que busca la veritat a través de la recerca científica tecnològica. Aquesta és una definició seriosa, però pensem que la universitat també s'hi viu i que també es viu. La convidada d'avui alguna cosa en sap de la nostra universitat, la Rovira i Virgili, de la URB i dels seus antecedents. Es va crear per llei el 1991. No, però... a la Rovira, perdona. Sí. Vaja, si no anem errats a la documentació. No. Però el 1971 la delegació a Tarragona de la Universitat de Barcelona en va posar el que podíem anomenar els fonaments. Joana Saragossa Gras ens explica aquesta prèvia en el llibre Incunables, la represa dels estudis universitaris, editada per Publicacions URB el 2017. La Joana és doctora de Filologia Grega, ha estat professora a la URB, va ser vicerrectora i ara, tot i que jubilada de la docència, manté activitat de recerca. Benvinguda, Joana. Hola, benvinguda. Moltes gràcies. I gràcies per acceptar la invitació. En la introducció dèiem que la universitat també s'hi viu i que també es viu. En el teu llibre, Incunables, potser et refereixes i fas referència a unes quantes proves d'això que estem dient, no? Sí, bé, a veure, aquest llibre era una mica per recordar allò de la mnemòsina i la memòria, no? Perquè vam ser molt poca gent els que vam començar. Ara això s'ha convertit en un mastodonte, aquesta universitat, per molt que diguin que és una universitat petita, i jo penso que s'ha d'explicar com va començar tot això. I tot això va començar amb 13 professors, és que no és més que això, no? Jo no sé quants n'hi ha ara, però jo ara parlo de la Facultat de Lletres. No sé quants n'hi ha, però 13 no hi són, i són bastants més. Això segur. En l'índex del llibre, el que anomenes la taula de continguts, apunten alguns capítols que prometen realment, no? Si les parets parlessin, el bar, un fred polar, biografia d'un sofà... Sí. Són anècdotes i vivències a l'antic edifici de la Facultat de Lletres i Químiques a la plaça Imperial Tàrraco, que els actuals estudiants de la URB no saben a què ens referim, no? No. A veure, jo penso que el que va ser molt important va ser el bar. Fa com a cosa de dir-ho, no? Però va ser així, perquè clar, eren poca gent, llavors els estudiants i el professorat estàvem junts a tot arreu, es feien assemblees, es feia de tot, però és que a més anàvem a fer el cafè tots junts al bar. I aquell bar jo crec que va ser com una aula més, diríem, no? És a dir, apreníem tots de tots, perquè com que allí hi havia tertúlies, doncs és igual aprenien els estudiants del que deia el professorat com el professorat del que estava dient l'estudiantat. Vull dir que va ser... Això sí que era viure la facultat realment, no? El bar. El bar era viure-ho. I a més era un lloc que s'estava prou més escalfat que les aules, perquè eren aquelles aules immenses. Sí. Jo el 72 vaig començar estudis aquí, per tant també puc acreditar el que dius. I el doctor del bar, titular de la càtedra, sí, el pare de l'actual alcalde, l'Antonio, era una persona de confiança que també té bé entrar, ja sabia el que volia, preparava el cafè. Sí. Això té un valor. Sí. El que passa és que abans que l'Antonio, tu l'has de recordar, jo no recordo com es deia, li dèiem Luigi, no sé com devia dir Lluís, que ens donava el cafè amb l'aigua salada de Tarragona. Això era fantàstic, també. També és una experiència que si no, no la vius. A Barcelona estan a punt de començar a prendre els cafès amb aigua salada, pobres. Sí, vull dir que... Clar, i, doncs llavors ho recordes perfectament. Després, quan va arribar l'Antoni, ho va canviar tot molt, no? Sí, però en aquella època, aquells primers anys, era una aula més, com tu dius. Sí. I, efectivament, pensem que encara hi havia la dictadura i també hi havia molt de debat polític. Sí, la taula del PSUC, la taula de... Però és que el PSUC aquí va tenir molta importància, la Facultat de Lletres d'aquí, Era molt... Els marxistes més radicals, algun nacionalista que començava a apuntar... Sí. No, és que era això. Jo penso que el bar, era això, era la part important de la facultat, no? I és també una ara que parlaves del PSUC i podíem afegir Iniciativa per Catalunya, és a dir, és un moviment social i polític
que acredita com han canviat les coses, no? Perquè de tenir un paper preponderant en les visions trencadores i reivindicatives, no dic que hagi acabat a ser marginal, perquè no és marginal, en Comú Podem continua tenint un espai polític, però ja no juga el paper que jugava abans. Però jo penso que també era una mica l'ambient que hi havia, és a dir, estava en època franquista encara que fos els últims estertors, però estava en època franquista, llavors la gent lluitàvem pel que volíem. Ara en aquests moments jo penso que ara diré una cosa que és lletja, no? Que és políticament incorrecta, de dir que la joventut ha tirat enrere, però una mica sí que ha tirat enrere, perquè s'han trobat instal·lats en una comoditat que nosaltres no teníem i aleshores bueno, doncs ja els hi va bé i no se n'adonen que van retrocedint i aleshores bueno, clar, el suc ja ha desaparegut, però com estaves dient tu ara, l'esquerra és una esquerra marginada, diríem. I jo penso que érem per això, perquè llavors teníem alguna cosa per lluitar i ara sembla que no se n'adonguin de que tornem a tenir alguna cosa per lluitar. Però és que és amb tot, amb el feminisme, per exemple. Jo ara fa anys, però fa temps que no dono classe. Jo vaig sortir de la facultat una mica esverada del canvi que s'havia fet amb la lluita feminista pel que fa a la gent jove. És a dir, bueno, ja els hi anava bé tot. Però una recent enquesta diu que s'ha anat massa enllà, no? I que els homes pensen que s'ha anat massa enllà. Potser en lloc del feminisme a les dones haurien d'involucrar més els homes en el canvi social. Sí, jo crec que sí. És que clar, vull dir, si no s'involucren, és a dir, si no som tots alhora no farem res. Són homes i dones que hem d'anar a la una per aclarir totes aquestes coses. En la teva línia de recerca et vas especialitzar justament en temes de gènere, entre altres coses, només. Tu creus que avancem, retrocedim, estem donant toms a la sínia? Perquè clar, estem parlant de reivindicacions que als anys 70 estaven damunt de la taula, que han tingut ara expressions en campanyes institucionals, però que, com apuntava el Tomàs, sembla com si haguéssim tancat el cercle d'una forma perversa. No? Sí. Jo penso que és això, estem donant toms en el millor dels casos, perquè quan escoltes segons quines veus, t'esgarrifes, no? Ja no parlo només de Vox. Hi ha gent que no és de Vox, ara no direm partits, que també quan parlen de tots aquests temes, t'esgarrifes una mica. És a dir, s'ha tornat enrere pel que fa a la llibertat, diríem. Crec que s'ha tornat enrere. I clar, dintre de la llibertat hi ha això també. I això com es reverteix? Hi ha qui diu que es reverteix amb l'educació, i l'educació no és només l'escola, l'educació és la família, és l'entorn social en el que vius, però hi ha alguna vareta màgica, hi ha alguna fórmula, tu que has estudiat el tema, i suposo que has pogut comparar també el comportament en aquest sentit amb diferents països, amb diferents cultures, no? Hi ha alguna recepta? No, jo penso que és una cosa que ve d'això, doncs, no només de l'escola, sinó de la família i sobretot de la societat, perquè de vegades la família està explicant o fent un seguit de coses i aquest nen o aquesta nena després es troba amb un context on hi ha altres nens i altres nenes que no a casa seva pensen d'una manera diferent i acaben pensant tots igual. Parlant d'enrere, també ha anat bastant enrere el fet de eliminar o reduir la mínima expressió a les llengües clàssiques. I qui perd els orígens perd identitat. Jo crec que sí, però és que no són només les llengües clàssiques, perquè la gent no sap escriure. No saben escriure, jo no ho entenc. És a dir, surten de l'institut sense saber escriure. I quan dic sense saber escriure és sense saber redactar, amb faltes d'ortografia, amb faltes de sintaxi, està ple. Jo no ho sé, l'altre dia algú em deia, això és perquè com que escriuen els whatsapps i escriuen de qualsevol manera, jo no crec que sigui això. Jo crec que no, crec que sigui això. La meva modesta opinió és que no és un problema de la mà i de l'instrument, sigui un bolígraf, un llapis o un ordinador o el teclat d'un mòbil. És una cosa més interna. No sé qui deia que per poder escriure el primer que has de fer és alimentar-te i llegir. Va, és llegir i pensar. El moment que tu tens capacitat per posar en ordre el pensament transcendent o domèstic, et resultarà molt més fàcil aprendre ortografia i traslladar-ho a escriure. Per tant, el problema és molt més profund i més delicat. Sí, no, és això, la gent no llegeix.
no llegeixen. Van a comprar el llibre dia Sant Jordi, que això sí és fantàstic, però després tu no veus a les llibreries aquí a Tarragona. Si vas a Barcelona, segons quines llibreries, sí. Però aquí no veus. No veus que hi hagi gent a les llibreries i sobretot no veus gent jove a les llibreries. No? Llavors, clar, les clàssiques, deies tu, Tomàs, bueno, les clàssiques són la mare de tot això, no? Les llengües mortes, eh? Les llengües mortes. Maldites les llengües mortes. Les llengües mortes. És que, a més, el vocabulari també és diferent, perquè com que no saben llatí, ja no et dic grec, això ja és impossible, no? Però com que no saben llatí, doncs quan els diuen alguna paraula que els sona estranya, l'obliden, perquè no... Clar, si tinguessin aquests coneixements i sapiguessin d'on ve, potser no oblidarien tant. Veure gent jove, com per exemple el Pau Sabater, que acaba de traduir en menys de 30 anys la Ilíada del grec al català, que te motiva, penses que encara hi ha futur? Encara, sí, el que passa és que n'hi ha poc, però sí, encara hi ha futur. I no ho sé, jo no sé si torna a revifar una mica, però així com fins ara jo no sentia ningú que digués que se n'anava a Barcelona a estudiar clàssiques, perquè aquí ens van xapar la barraca de clàssiques, ara jo ja, potser des de fa 2 o 3 anys, ja conec, ara direu és una tonteria perquè és molt poca gent, però conec 4 o 5 persones que s'han anat a estudiar clàssiques a Barcelona. Algo és algo, no? Bueno, potser és la llei del pèndol, de que quan una cosa es prohibeix t'agafa el gust, no? No ho sé, no ho sé. Jo hi estava amb un amic que em diu, jo ara ja només rellegeixo els clàssics, perquè tot el demés ve d'allí. I diu, hosti, diu, sí, sí. Bueno, no? Sí, tot ve d'allí, però jo penso que s'ha de llegir el que s'escriu ara també, perquè has d'estar al dia de tot el que s'està fent, i ara hi ha molt bons escriptors i escriptores, de tots els gèneres, a més. És un tema també de concepció de la cultura, i amb això potser cal ser més eclèctic, no? Més pragmàtic, i tenir uns bons fonaments et permet després gaudir, entendre i interpretar les noves modes que pots compartir o no, perquè potser no formen part de la teva vivència generacional. I ser més crític, no? I ser més crític, perquè clar, si no, qualsevol cosa que t'expliquen te l'empasses i s'ha acabat. I si no tens una base, us t'ho vas empassant tot. I per tant, jo penso que sí, que falta... Això, falta que la gent llegeixi, i falta que la gent estudiï... Que sé, és que és això que dèiem, no només la filologia, sinó la història. No saben història. Tu, abans, deduíem de les teves paraules una certa decepció quan vas deixar la docència, perquè aquest canvi social que s'ha produït en el sector més jove ha entrat a les escoles de primària, secundària i a la pròpia universitat. Sí. Jo no sé si tu ja vas veure aquesta actitud, diguem-ne, diferent en els alumnes, amb una diferència de llenguatge, d'escala de valors. A veure, jo tenia molt poc... D'interès. Sí, jo tenia pocs alumnes, perquè les meves assignatures eren optatives i tenia pocs alumnes. Però, tot i això, sí que hi havia vegades... I a més era curiós, perquè... Jo recordo noies que tiraven enrere. No els nois, sinó les noies estaven tirant enrere, no? Amb tonteria, si tu vols, no? Però, ai, perdona, he arribat tard, és que estava a casa i com que el meu germà ha marxat jo havia de fer els llits, i dius, però un moment, qui dorm en aquest llit? M'entens? O sigui, bestieses d'aquestes, però que dius, què m'estàs... Aquests micromasclismes, no? Que són letals, no? Perquè és com una gota malaia. Sí, què m'estàs explicant, no? I clar, i això ho veies, i com que a més jo les assignatures que feien eren de gènere, en el sentit de que parlàvem de dones gregues i d'heroïnes i tot això, clar, tu veies les cares que posaven segons el que els deies, no? O quan feies la comparació amb el món actual, no tothom, per sort, no? Però sí, hi havia una regressió. Sí. Hi ha una cosa que a mi em preocupa especialment, tot i que a vegades s'intenta minimitzar, que és l'efecte de les noves músiques, els reggaetons i les lletres d'aquest tipus de música, que no només es fa en castellà, sinó que s'està fent ja en català, i que la gent frivolitza, li donen poca importància. Jo no sé si en té molta o poca. A mi em grinyola molt. Molt. Jo quan sento les lletres de segons quines músiques, no? Sobretot això, el rap i aquestes coses, no sé, a vegades ho he comentat amb gent jove, no? Però escolteu, us esteu sentint el que esteu dient? No? I et diu, no, però això és una cançó, sí, és una cançó, però aquesta cançó va entrant, m'entens? I tu ja te la saps, igual que tu te la saps, se la sap molta gent,
I per tant, arribarà un moment, o sigui, no arribarà, ja ha arribat un moment en què ens sembla lògic aquestes coses de les cançons, no? També he de dir una cosa. No hem de dir sempre que el passat va ser millor, perquè segurament recordareu lletres d'algunes cançons de la meva època i de la vostra època, que també déu-n'hi-do. Hi havia un grup a Tarragona, Tomàs potser se'n recorda, no me'n recordo com es deia. Era bestial aquella lletra, que te mueres de repente poco a poco y con dolor, te'n recordes? Sí, però no recordo el nom del grup, però sí. Clar, vull dir, i això ho cantaven, I jo t'estic parlant, que devia ser això, els anys 70? 70. Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do. Estem parlant d'universitat i estem parlant també de cultura. Jo no sé quina, si t'atreviries a fer un diagnòstic de com veus la universitat en general, eh? No sí. L'URB, sinó la institució universitària, si està fent el paper que li pertocaria. A la introducció dèiem una de les moltes definicions que podem trobar, que busca la veritat. Jo no sé si la universitat i la cultura estan jugant a favor d'una societat més justa, més igualitària. No, on estem movent per altres valors, no? Més sí, propis del màrqueting, del consum. Exacte, jo penso que anem més aquí, el màrqueting, el consum, no, i té coses bones, és a dir, a trobar, jo què sé, pel que fa a la medicina, pel que fa a la bioquímica, pel que fa a trobar maneres de que la gent visquem millor, sense menys malalties, sense més... O sigui, això estic completament d'acord. Buscar la veritat és el que s'hauria de fer. Però si tu vas mirant quantes universitats, evidentment moltes, però ara parlo de Catalunya, quantes universitats hi han que estiguin fent encara, per exemple, filosofia, com a filosofia. El que dèiem nosaltres, filosofia pura, que era una bestiesa aquest nom, però dèiem així. Aquí, per exemple, va ser una de les coses que van treure també a Tarragona, la filosofia. I va ser... En part pel que va començar els estudis, no? Sí, sí. A veure, el Merlí ha tornat a pujar ara tota aquesta història, no? La sèrie del Merlí. Jo penso que el que va fer la universitat quan va arribar va ser sotregar una mica aquesta ciutat, que era una ciutat morta. Em sap greu dir-ho, però era així. O sigui, eren doncs, els capellans, els militars i... Els funcionaris. I els funcionaris. I llavors, clar, després ja van començar a vindre totes les empreses i tot això ja ho va li va donar una mica de vidilla, però quan va arribar aquí a la universitat, doncs jo penso que es va notar molt. Per tant, la universitat també serveix per donar vida a una ciutat i per crear nous grups de gent que treballin amb la cultura, no? No ho sé si s'està fent. En el cas de la URB potser va fer el més difícil en una primera fase, que és la part del contenidor. És a dir, portar estudis a Tarragona, més endavant van anar a Reus, a Vilaseca, a Tortosa, a la Vendella. Això és una bona distribució de l'armari. Altra cosa és que hi posem dins de l'armari, no? Sí. Jo no sé si en aquesta segona part, i això la responsabilitat és compartida, no és només dels claustres de les facultats, no? Suposo que és un tema més social. Jo no sé si aquí no estem sent prou curosos i no estem posant el dit a la nyafra autèntica, que és el valor dels continguts. I potser deixar una mirada... Ha sortit veus crítiques en general en el món de la nova universitat, que és que diuen que s'ha mercantilitzat. Tot són estadístiques i, per tant, potser no s'està posant tot l'èmfasi necessari en aquests ingredients que ajuden a generar gent crítica. Clar, a veure, és que hi ha una cosa que a mi em va... Jo crec que va ser el punt d'inflexió que vaig dir jo què faig aquí, no? Quan em van dir... em van parlar de clientela. És a dir, el moment... que jo, a mi com a professora de la universitat, em parlen de clientela per parlar-me de l'alumnat, vaig pensar, no anem bé. Clar, és que la clientela vol això, no? I allò del client sempre té raó. Quan comencen amb això, ja dius, ja no anem bé. Ja no anem. Allò va ser el punt que jo vaig pensar, aquí no estem fent les coses ben fetes. No és només el claustre, com deies tu, és el claustre, però també és el que decideix el govern. Sí, sí. Bueno, potser aquest criteri és molt mercantilista i també es va aplicar en el seu moment a la sanitat. Vull dir, no eren pacients, sinó que eren clients, ara són usuaris. Vull dir que la terminologia té molta importància perquè defineix perfils, no? Clar, clar. Tornem a el que deies tu abans, no? És a dir, potser si sabessin
què vol dir una paraula, no la utilitzarien d'aquesta manera tan alegrement, no? I com que no ho saben, perquè no ho saben, però no només la joventut, eh? Tothom. El que posa el nom tampoc no ho sap. I la intel·ligència artificial. Ui, pot ser... parlar, jo no en sé. No, però pot ser una clau de futur que ens porti a una societat del lleure per a poder llegir més i veure jo més. Jo no crec que vagin per aquí, eh? Jo crec que la intel·ligència artificial no va per aquí, per aquesta història. Jo no d'aquí, d'això no puc parlar-ne perquè no ho conec prou, però sospito que no va perquè siguem més feliços, eh? De fet, alguns dels investigadors primigenis amb el món de la intel·ligència artificial estan alertant dels riscos de que es converteixi, potser tu no ho estàs dient, però potser ho insinues, que es converteixi en una eina al servei d'altres interessos. Clar. Manipulació d'eleccions, sí. Manipulació de l'estat d'opinió, sí. És a dir, campanyes a favor de, en contra de, és a dir, coses poc transparents. Jo també m'ho miro amb molta reserva, això de la intel·ligència artificial, sí. Tot i que jo no estic en contra de les màquines ni de la informàtica, que és una ajuda molt important, no? Sí, no, jo tampoc estic en contra, però a mi em falta molta informació i penso que aquesta informació que em falta no ens la donaran mai. No ho sabrem mai exactament per què ho han... Perquè, bueno, això ja fa molt de temps que va en marxa, o sigui, ara ha començat el boom, però fa molt de temps que va en marxa això de la intel·ligència artificial. No ho sé. I parlant d'intel·ligència artificial, canviem de tema, com veus la política? La política que, en el fons, la política que estem vivint a nivell local, a nivell nacional, a nivell estatal, a nivell internacional, és un reflex també del tipus de societat en el que estem immersos, no? Jo la política, la veritat és que de cada vegada em decep més, en general, eh? És a dir, si parlem de Catalunya, me'ls vaig mirant a tots i a totes i penso què esteu fent. Què esteu fent? És a dir, esteu destrossant-ho tot. Si parlo a nivell de les Espanyes, m'escarrifo, perquè és que, clar, vull dir, l'Espanya profunda és Vox i PP, desenganyem-nos, no? És a dir, si hi ha els socialistes és perquè el País Basc i Catalunya els vota. Per tant, és allò que dèiem, anem enrere. I hi ha cinema política internacional, aquests genocidis que s'estan fent ara i que tothom s'ho mira i a mi què? No? Clar, això tampoc no s'entén. És a dir, no s'entén, vam estar un munt de temps que la premsa ens va explicar tot el que passava a Ucraïna. Sí, hi ha hagut un apagó informatiu. Ara s'ha acabat Ucraïna, s'ha acabat. Per què? Perquè als Estats Units ara els interessa més l'altre, suposo, no? Els interessa més el genocidi. Doncs ara estem amb això. Clar, jo la política, la veritat és que de cada vegada em decep més, perquè, a més, jo no sé vosaltres què penseu, però si a mi ara em diguessis, digue'm un polític realment que tingui pes, que sàpiga parlar, que sàpiga què es diu, que no vagi donant trompades d'un costat a l'altre, és que em costaria molt trobar un bon polític en aquests moments. Ja no hi són, els trobarem a les hemeroteques. A les hemeroteques, clar. Sí. Bueno, potser és una qüestió també de lideratge, que tampoc n'hi ha. Però tornant als clàssics i, diguem-ne, als orígens, sense ni batalletes ni res, però, per exemple, tu t'has servit per a transmetre a la gent jove, a través de les classes, una mica... no solament la història, sinó el coneixement del que passa ara i relacionar-ho amb el que passava llavors, que tampoc és tan diferent, llevat de la tecnologia. No, és que no és gens diferent. És que dic, clar, vull dir, són les nostres arrels, el món clàssic són les nostres arrels, amb lo bo i amb lo dolent. I per tant, això ho portem dins. Deixa't estar, això ho portem dins. I canviant, per exemple, no sé, si tu agafes els mites grecs i te'n vas als mites cristians... és el mateix. I dic aquests dos perquè són els que tenim més propers, no? Però és que si te'n vas a veure jo què sé, això bueno, la Covid i el Tucídides quan explica la peste d'Atenes, peste negra, és tot el mateix. Tornem a estar donant voltes. El cristianisme potser ha sigut un plus negatiu per a la societat, no? Bueno, a veure, sí, el cristianisme evidentment ha sigut un plus molt negatiu per a la societat, però quan mires les divinitats gregues o els herois grecs, és que eren uns descerebrats.
eren uns descerebrats i era la força per aconseguir el que volien. Bueno, pues, és igual, el cristianisme és la força, no, el cristianisme no és la força bruta, però és la força també, eh? Per tant, és que és sempre el mateix. El que passa que, clar, com que hi ha un dèficit d'informació sobre la història, clar, només es queden amb l'anècdota hollywoodiana de l'Imperi Romà o del cristianisme, no? O de Sansón i Dalila. Sí. És a dir, aquest dèficit d'informació prèvia i de perspectiva és el que dificulta després ser menys vulnerable a la influència del cinema americà, que incidim molt en la cultura europea, que l'ha arribat a no dic que posar els peus de fang, però sí que l'ha escardat, no? I hem actuat amb mimetisme, potser renunciant a valors propis. Mira, el cinema americà és una cosa... Bueno, a mi no m'agrada, però en general no m'agrada, no? Però si mirem què ens ha explicat el cinema americà, perquè pel que fa al món clàssic, ho ha destrossat completament, és a dir... Vosaltres recordeu la pel·lícula aquella Troia, que va tenir tant d'èxit, no? Clar, aquella pel·lícula, jo vaig anar amb una il·lusió, i mira que veia, a més aquells xics eren guapos, les xiques eren maquetes, tot anava bé. Clar, i llavors et trobes que l'Agamemnon me'l maten a Troia, i dius, no, home, no, que la dona l'està esperant per matar-lo a casa, no me'l mateu aquí, m'entens? Clar, i com aquestes 50 coses, llavors la gent es queda amb això. Perquè com que no llegeix l'altre... Però això ha passat amb Napoleón, una pel·lícula d'èxit... Jo no la vaig veure, aquesta. Ridley Scott també s'ha hagut de justificar davant de les crítiques d'haver manipulat o d'haver escapçat parts de la història de Napoleón. Diu, clar, és que en un metratge no m'hi cabia. És a dir, era un tema, una qüestió econòmica. Però clar, és a dir, treballar la ficció amb criteris econòmics, ho compro. Treballar la història amb criteris econòmics i manipular-la, això és més perillós. Bueno, jo no l'he vist, però vaig llegir... Jo sí que l'he vist. A mi m'ha de cebre, sincerament. Sí, a mi vaig llegir que deia el director deia que no havia pogut llegir tot el que hi havia. Doncs no facis la pel·lícula. I dius, home, doncs això és una altra cosa, no? Això és com si un cirurgià o una cirurgiana obre el cos d'un pacient i diu, no, és que no he pogut veure el seu informe, no sé què té, aviam, vostè què té? És que aquell dia no vaig anar a classe. És que no. No, sí que no. Tornant una mica i conjugant el que seria la tecnologia que ens ajuda a viure millor i la nova societat i la mercantilització que parlàvem abans, s'ha burocratitzat massa tot? Ui, sí, tot. Jo puc parlar per la universitat i tot està burocratitzat. Però per la universitat va haver un moment que va ser horrorós. És que van passar, ara jo sempre dic, sempre poso l'anècdota pel mig, no? Però van passar d'anar un moment al departament a dir, escolta, passa'm tres folis, que necessito tres folis, a dir, dona'm tres folis, no, omple'm aquest paper. Clar, arriba un moment que dius, ja n'hi ha prou, no? Jo crec que passàvem, en el meu cas, passava més temps davant de l'ordinador omplint paperassa que no a les hores de classe. És horrorós. És horrorós. Però això pot ser que, a banda de models de gestió equivocats o no equivocats, pot ser que també ha sigut la conseqüència d'arrossegar una universitat incompleta, és a dir, amb pocs recursos. És a dir, no, això passa tot arreu. Obligar el professorat a fer funcions que serien pròpies d'administratius. Però què passa? Que no n'hi ha ni prou professors, això es queixen totes les universitats, eh? Sí, per això. I tampoc no hi ha prou personal. Sí, però és que és això, això és a totes les universitats. La quantitat de papers que has d'omplir. I a més, no sé qui els idea aquests papers, no? Però que a vegades ni s'entenen. Per demanar un tram d'investigació és al·lucinant. És a dir, per demanar a Madrid un tram d'investigació t'hi pots tirar 2 mesos buscant papers i més papers i posant-ho, i llavors al final encara et diuen no, perquè això que m'ha posat aquí no, ara enviï'm una altra cosa, i dius no. Jo no sé si, a vegades, jo no sé si és una certa indigestió de l'imperi, de la transparència, de donar comptes del que es fan amb els recursos públics. Potser és una mica la llei del pèndol, que van passar del voluntarisme i de la bona fe de la gent a l'extrem contrari, on per evitar que hi hagin, diguem-ne, mals usos, i llavors això no fas un gramassa. I tu creus que perquè això ho poses a l'ordinador i ho envies
no hi ha mals usos. Això, si m'ho preguntessis pel reciclatge de la cosa, potser diria, et contestaria el mateix. Clar, jo no sé com acaba la pel·lícula. No, jo no ho sé. No, és que jo ho veig més com el paradigma de la societat, perquè també les màquines havien d'acabar amb els funcionaris, i hòstia, cada vegada n'hi ha arreu, més. No? I crec que potser és que s'inventen funcions perquè les pugui fer un funcionari, sí, perquè, i crear el conflicte, no? Sí, no, no, només aquests papers que et dic jo, és a dir, tu els omples, no? I, bueno, després de molta història ho envies. Però és que no és que llavors el personal d'administració i serveis amb això els hi hagis tret feina, no és veritat. És a dir, tu envies el personal d'administració i serveis, és igual el paper que sigui, no, no en el cas dels trienis, perquè no... dels trienis, sí. No és el cas d'investigació. Tu ho envies, però és que llavors ells han de fer feina sobre aquests papers, també. És clar, arriba un moment que dius, bueno, ja n'hi ha prou, no? I... De fet, la ciutadania en general es queixa de l'excés de burocratització de totes les administracions, perquè podíem parlar de la gran administració que són els ajuntaments, que sí, és la més pròxima a la ciutadania, sí, sí, on aconseguir, segons quines dinàmiques, es fa molt feixuc. Sí, molt, molt. I després, jo penso que la Covid també hi ha ajudat molt. No a la universitat, sinó perquè, clar, tu abans podies anar amb un CAP. No, escolti, no em trobo bé. Ara no. Cita prèvia. Cita prèvia per parlar amb l'infermera, i llavors l'infermera decidirà si passes la metgessa o no passes a la metgessa. Vull dir... Jo no sé si compartiu que la Covid va ser un fenomen molt interessant, perquè va posar en evidència la capacitat de solidaritat de la gent, van veure demostracions d'estimació, de respecte, d'ajuda, va posar en evidència les febleses del sistema, sí, no tenim mascaretes, no tenim sí, no sé què, sí, i sembla com si això fes 1.500 anys sí, i no n'hem après de la lliçó, perquè la solidaritat expressada amb aquelles magnituds sí, ha desaparegut sí, i els problemes estructurals de funcionament, ara ho veiem amb la sequera, no? Que ara descobrim que portem 15 anys de retard en prendre sí, decisions per resoldre una qüestió sí, sí, fonamental. Sí. No? No, decisions que ja estaven preses, a dir, executar-les, sí, sí, que és el més greu. Això és pitjor. Som tossuts. Aquest tipus de gent que som ara era també a l'època dels grecs? Jo crec que sí, jo crec que sí. Jo crec que també n'hi havia en aquell moment d'aquesta gent. És que no... Bueno, és la feblesa humana, això deu ser, no? Però malgrat tot, anem endavant. Què fa ara la Joana Saragossa perquè segueixes activa i investigant? Bueno, segueixo, sí, activa dintre del que cap, sí. Jo segueixo amb els meus grecs, com dic jo, és a dir, jo vaig començar fa molt de temps a traduir Hipòcrates i Galè al català, perquè d'Hipòcrates al català només hi havia un volum a la Bernat Metge i no hi havia res traduït al català. Vaig començar amb això i ara estic traduint els tractats ginecològics de Galè i d'Hipòcrates, que són interessantíssims i que estan molt bé, són molt... molt divertits, francament. És a dir, no és un rotllo, és divertit. Podem dir que serà, malgrat l'antiguitat, una aportació novedosa al coneixement no, actual? No, una aportació novedosa no, però que sí que és... bueno, quan parles de medicina grega, la gent s'esgarrifa una mica, no? Hi ha textos que són una preciositat. D'altres no, perquè són només d'explicar malalties i malalties i malalties, no? Però n'hi ha alguns, per exemple, en el cas dels tractats ginecològics, el que estàs veient és què era la dona pels grecs, no? Per què servia? Era un objecte que servia per alguna cosa, no? Llavors, la dona què és? És un recipient on s'incuben nous grecs perquè necessitem nous grecs per anar a la guerra. Clar, això t'ho expliquen ells, no així, però t'ho expliquen, no? Però, clar, després, per exemple, hi ha un tractat que diu que el millor metge és també filòsof, que aquest és de Galè, que és boníssim, no? Perquè t'està explicant el mateix que passa ara. És a dir, et diu, per què els hi paguem tant als atletes?
si no fan res per la societat els atletes, no? I tenen, bueno, tenen la vida solucionada per molts anys en el moment en què guanyen una cursa o una cosa d'aquesta. Els vigent amb els futbolistes. Això, és ara, això ho tenim ara. Abans de venir aquí llegia un article al Digital de La Vanguardia del John Carlin que parlava del Nadal i com ell havia caigut del cavall, perquè ell va escriure una biografia, una mena d'autobiografia a quatre mans del Nadal, i ara deia pestes del Nadal perquè el Nadal s'ha convertit en ambaixador d'Aràbia Saudí i per tant s'ha passat a l'enemic, que és una persona, un esportista milionari però modèlic en aquest sentit, s'ha passat a blanquejar un règim dictatorial on es persegueixen els gais, on es persegueix i es limita brutalment els drets de les dones, no? Potser aquest tipus d'esportista que juga un paper rellevant perquè és una figura de referència, però que tenen moltes ombres. Les tenien en aquella època, per això es preguntaven per què els hi paguem, clar, no sé què, al Messi de torn. El Messi de torn. Per això que La medicina hipocràtica els textos de medicina hipocràtica i de medicina galènica no són tan de ràdio com ens pensem, tenen molt de suc. Llavors em dedico a això, a aquestes coses, i després porto un club de lectura per entretenir-me una mica i vaig a classes aquí a Maliúbil o aquí a la universitat i vaig fent. Aquest tipus de literatura que estàs fent hauria de ser literatura recomanable o obligatòria pels futurs estudiants i estudiantes de medicina? Jo penso que els... Perquè a vegades es parla d'una certa deshumanització de les professions, i en el cas de la medicina, mira, en el cas d'un arquitecte, mira, que no sigui simpàtic, però en el cas d'un metge o una metgessa, la seva qualitat humana és fonamental, forma part gairebé de la cura, no? Sí. Jo penso que tant, és a dir, a medicina, a la carrera de medicina s'hauria d'estudiar medicina antiga, no? Com a mínim explicar-los-hi, perquè tenen una assignatura que els hi expliquen en 3 mesos, o no sé quant de temps té ara aquesta assignatura, els hi expliquen tota la història de la medicina. La història de la medicina no té cap sentit, el que té sentit és agafar, jo què sé, doncs això que et deia, aquests o el Maimònides, o, és a dir, d'on ve tot això, no? I això no, això no s'explica. Però és que jo penso que és això, ja, a medicina s'hauria d'explicar això, però arquitectura, que deies tu, haurien d'explicar història de l'art. Clar. I em sembla que tampoc no en tenen, d'història de l'art. Les carreres que a vegades són més curtes perquè són més barates. L'altra branca o pota teva de la vida, el feminisme. Fas activitat ara o activisme en relació? No estic posada en cap grup feminista. El que sí que quan escric algun article o em demanen algun article per alguna revista, sempre vaig cap a la mateixa línia. Sempre vaig, és com una obsessió que tinc amb això. Avui fas campanya amb el... Sí, avui faig campanya. Setmana Santa. Quan parlaves de la represa dels estudis universitaris a Tarragona, parlaves d'una ciutat, que venia d'una decadència, capellans... Funcionaris i militars. No? Sí. Com veus la Tarragona en aquests moments? No? Ha guanyat activitat, ha guanyat lluminositat... Sí, jo penso que activitat n'ha guanyat. I després hi ha una cosa que m'agrada molt que ha passat des de fa una temporada a Tarragona, que és que els barris estaven allà. És a dir, quan van començar a fer els barris, eren com a guetos tancats. I ara, d'alguna manera, veig que això s'està obrint i que estem entenent, tota la ciutadania està entenent, que els barris formen part de Tarragona. No? I que hi ha barris que estan molt bé i que són molt bonics, vull dir, no? I això trobo que li dona vida, és a dir, el fet de que aquí tenim un problema, que és el teatre a Tarragona. A Reus no el tenen. Això ens ho deia fa unes quantes setmanes l'Oriol Grau, que va passar també per aquests micròfons. A Reus no el tenen, aquest problema. A mi em feu molta enveja, la gent de Reus, perquè teniu teatres. Perquè voleu... O perquè hi ha hagut algú que no ha fet bé la seva feina. Perquè hi ha hagut algú que no ha fet bé la feina. I clar, i aquí ens falta. Jo crec que ens falta teatre. I ara et diran, ui, no, si tenim una programació. Tenim un teatre, perquè el Metropol està que no s'hi pot entrar, em sembla. No?
i tenim el Teatre Tarragona. Bueno, i la Sala Trono. I la Sala Trono. Ha marxat d'allà del Metropol, precisament. Sí, sí. Per tant, s'ha perdut una sala. Sí. I clar, això és el, jo penso que això és el que li falta. I el cinema. Aquí o tens cotxe o vas amb autobús, per la nit no hi pots anar perquè l'autobús ja no funciona, o et quedes sense veure cine. És que, bueno, és clar, el Netflix, l'HBO, no sé què, però no és el mateix. No, està clar que la gent hem de tastar veure qualsevol pel·lícula amb una sala de cinema, amb una pantalla gran. Una pantalla gran amb el soroll que t'entri per tot arreu, no? I això no ho tenim a Tarragona. D'altra banda, és això, sí que jo veig que es van fent coses i sobretot això, no? Es va matxembrant una mica, no?, la societat amb els barris. Home, ara tenim un alcalde que és de barris. Tots són barris, són barris, però d'un barri perifèric. Jo no sé si això pot ajudar o no, o passarà a ser una anècdota, el fet de que es digui Rubén Viñuales, o es digui Pau Ricomà, o es digui Joan Miquel Nadal. Sí, jo crec que serà una anècdota. Que sigui de barri, serà una anècdota. No confies que pugui això ser determinant per una manera d'ajudar a fer la ciutat? No, la veritat, sap greu dir-ho, no, pobre, perquè l'han vist estudiar aquí, bueno, allà al bar de la facultat, que estava amb els llibres allà estudiant dret. Jo no hi confio, no hi confio. El Pau Ricomà va començar a fer alguna cosa, bueno, no ho sé, però jo ara la veritat no. I del patrimoni històric i artístic, el patrimoni, i no monumental, sé, sí. Com es diu? Sí. El patrimoni, jo no sé si s'heu passejat, jo em passejo a vegades, i fan molta propaganda de que el teatre... A mi lo del teatre em fa molta gràcia, no queda res d'aquest teatre. Jo hi jugava a pilota, al teatre. Jugàvem a pilota, perquè jo vivia molt, molt a prop d'allà. I, bueno, esclar, eren altres èpoques, no? Però, clar, així ho hem destrossat tot. Però patrimoni de la humanitat, és a dir, això va ser un mèrit del senyor Nadal, però d'aleshores ençà, jo no sé si s'ha fet la inversió, si s'ha tingut el capteniment necessari cuidar un dels patrimonis més importants gairebé de jo crec que no, i ara diré una cosa que si em sent el senyor Nadal s'enfadarà, però que és així, va ser mèrit, sap greu dir-ho, de la senyora Martorell. De la Maria Mercè Martorell, que ha tornat ara a la palestra. No del senyor Nadal, sinó de la Maria Mercè Martorell, que s'ho va posar entre cella i cella. I bueno, i va agafar el Ricardo Mar i van fer tota aquesta història. I sí, va ser molt bonic, m'ho deixo en patrimoni. A partir d'aquí, primer va costar que ens posessin, bueno, nosaltres no perquè sabem on estan les coses, però que posessin les indicacions perquè la gent de fora sabessin on anaven. Això va ser el primer, no? I després, bueno, a veure, ja no parlem del tros de muralla de la pobra Minerva, que me la van foradar, que dius, home, per l'amor de Déu, aquí no hi ha ningú que estigui vigilant que ens hagin de foradar una Minerva que tenim aquí. No ho sé, l'amfiteatre em sembla que també no sé quin problema té. Bueno, a mi m'agradaria molt que el patrimoni el cuidéssim. Hi ha gent dolenta. El cuidéssim, ja dic en primera persona, el cuidéssim tots. Hi ha gent dolenta que diu que això és conseqüència de que la gent no surt al carrer a manifestar-se per demanar més inversió en la cultura. En aquesta cultura, no? No sortim al carrer per res. Jo no hi he fet un tip de jove de sortir al carrer, us recordeu? Perquè vosaltres segur que també vau sortir a la vostra època. És que no surten per res al carrer a cridar. I a dir, ja n'hi ha prou, no? Jo a vegades dic, aquí un disbarat, no? Però ara aquí posaria una bomba que se n'anés tot en l'aire. I em diuen, home, no siguis animal. Dic, no posaria cap bomba perquè no sóc terrorista. Però, home, sortim a dir-los que ja n'hi ha prou, no? Sortim a dir-los que ja n'hi ha prou. Passa que la gent se n'ha cansat, no? La gent que ho vau fer ja jugueu un altre paper, estàveu esperant que hi hagués un relleu generacional. És el que dèiem abans. I aquest relleu s'ha produït, però tenen una altra manera d'enfocar la vida. Sí, no, jo crec que no s'ha produït aquest relleu, és això que et deia, ells s'han instal·lat amb un confort, i el pitjor és que, a més, sí que quan els dius, et donen la raó, no? I et diuen, ui, sí, això s'hauria de canviar, doncs, escolta... Què esperes? Aneu a pagar quatre crits, aneu-los i a dir que això no va així, no? No ho sé, últimament hi ha hagut manifestacions per coses d'aquí a Tarragona, érem quatre. Fa vergonya, perquè
la gent més gran ja, o ens anem retirant o ens anem morint, i aleshores els altres no prenen el relleu. I això, aquest fenomen, curiosament va lligat amb el boom del populisme en la política, no? Sí. El discurs fàcil que l'estem veient a l'estat espanyol, o l'estem a Itàlia, o l'hem vist també a França, sí. Els països del nord, que eren el paradigma de la defensa dels drets de les persones. Sí. Això també fa molta por, eh? Veure com tot se'n va cap a la dreta d'aquesta manera fa molta por. Malgrat tot, el futur com el veus? En general, no solament de Tarragona ni de la universitat, sinó en general, positiu o negatiu? Home, jo penso que hem d'anar millor. A pitjor no hi podem anar. Ja, exacte. L'ampolla és per tant, jo crec que hem d'anar millor. Jo crec que la gent en algun moment se'n donarà compte de tot el que està passant i entre tots posarem fil a l'agulla i tirarem endavant. I podem recomanar ja per acabar Carpe Diem? Sí, això sobretot. El Carpe Diem és fonamental, eh? Si no ets feliç... No pas feliços els altres. Exacte. Està claríssim. Sí. Doncs ens hem quedat ja sense temps. Agraïm moltíssim a la Joana que ens hagi volgut acompanyar. Esperem que t'hagis sentit còmode en aquesta conversa informal de distàncies curtes. Moltes gràcies. A vosaltres. I Carpe Diem. Carpe Diem. Adéu-siau. Adéu. Adéu. Distàncies curtes. Josep Maria Àries i Tomàs Carot.